Ens tornem a veure aquest 1 de maig del 2021 als carrers. L'any passat no hi vam poder ser, evidentment, per la situació de la pandèmia sanitària, però no vam deixar d'omplir les xarxes de reivindicacions. Nosaltres, a l'1 de maig, sempre hi som, als carrers o a les xarxes. Tornem als carrers perquè només les lluites que es mobilitzen des del carrer són les lluites que es guanyen. Tornem als carrers, evidentment, amb mascareta i amb distància, però també defensant el dret de manifestació, el dret de reivindicació. I anem al carrer perquè aquesta crisi nosaltres no la pagarem. Necessitem la derogació ja de les reformes laborals. Necessitem salaris dignes i necessitem governs que es comprometin amb la gent treballadora. Aquest 1 de maig al carrer sortim per les nostres reivindicacions socials, per aturar els ERO de manera injusta que ens estan imposant les grans empreses, per revertir les situacions de precarietat i d'explotació laboral. Però també sortim aquest 1 de maig a dir un crit molt clar, que nosaltres, amb els feixistes, no. Aturem el feixisme també el 1 de maig.